fet, a la nostra escola la impressora 3D l'hem tingut aquest mes d'abril. Gràcies al fet de poder fer xarxa i de col·laborar amb Robolot i de col·laborar amb altres centres, la nostra escola és el segon any que portem a terme un projecte d'especialització curricular centrat en noves tecnologies i en el plurilingüisme. El que pretenem és donar un impuls a la tecnologia, però sobretot fer que els nens entrin en contacte amb el món científic i tecnològic. L'objectiu final no és pretendre que tots els nostres alumnes siguin científics, sinó que aprenguin a estructurar el pensament, a superar reptes i, sobretot, el que comentava, no? Entrar una mica en contacte amb el món científic i tecnològic, que a vegades sembla un tema inabastable, però que queda dins de primària i en realitat doncs, obre moltes portes i molts camins. Doncs bé, el mes d'abril, Robolot Team ens va servir una impressora 3D. Aquesta impressora 3D que tenim és el model XYZ de Da Vinci Junior. És una impressora molt fàcil d'utilitzar, de fet està pensada per un usuari domèstic. Permet imprimir directament des de l'ordinador o també passar els arxius en una tarja SD, posar-la a l'impressora, dir-li OK i seleccionar l'arxiu que vols imprimir i ella t'ho fa. És bastant automatitzada i molt fàcil de fer servir. Clar, què ens va passar quan va arribar aquesta impressora a la nostra escola? Doncs que aquí tenim innovació versus normalitat. Innovació per l'equip docent. Trobes que dius, ostres, tens una impressora 3D a l'escola, com l'utilitzarem, quines metodologies apliquem, com l'avaluarem, com l'enfocarem amb els alumnes i quan jo em trobo a l'aula amb els alumnes i els hi presento i dic, mira, no, és que tenim una cosa nova, tenim una impressora, ells em miren, era una classe de tercer, vaig riure molt, ells de tercer em miren i em diuen, sí, ja, és que has anat a MediaMarkt i ja has comprat una impressora 3D. I dic, vale, d'acord, innovació per als mestres, normalitat per als alumnes, per ells no deixa de ser res més que un electrodomèstic més. Llavors, doncs, clar, la següent cosa que em van demanar és, vale, la podem fer funcionar ja? Dius, sí, sí, i tant, i a partir d'aquí, doncs és quan, bueno, iniciem aquest treball, no? El que us deia, una cosa que per al professorat és nova o provoca innovació, reflexió i debat a dintre el claustre i com ho aplicarem i quins ho contraurem, m'ha fet gràcia afegir aquesta frase, estem al 2016, Confuci ho va dir al segle VI abans de Crist, m'ho van explicar, ho vaig oblidar, de fet és veritat, ens han explicat moltes coses, les hem recordat, les hem omitat en un examen, les hem oblidat, hi ha coses que les hem vist i ens ha ajudat a aprendre, a entendre, si més no el procés, però la diferència és quan aquella cosa l'he pogut fer, realment l'he acabat aprenent. I pensem, bueno, l'hem assenyalat en vermell, i pensem que és una frase històrica, però per contra de rabiosa actualitat avui en dia. Com ho hem treballat a l'aula? Com podem aprofitar el potencial de la impressió 3D, que pensem que és un potencial que ha arribat i ha arribat per quedar-se? I com ho enfoquem amb el treball amb els nostres alumnes? Ho hem aplicat a tot primària, perquè d'entrada els hi va fer moltíssima gràcia poder utilitzar Da Vinci, que és així com l'han acabat d'anomenar. No és l'impressora 3D, és Neus, podem anar a imprimir allò amb en Da Vinci? Doncs sí, és en Da Vinci. I vam començar amb els nens de primer a quart, aprofitant que participem al pla de consum per la fruita, perquè al nostre centre educatiu, els nens a l'escola mengen fruita, però un cop surten de l'escola pràcticament no en mengen. Llavors vam aprofitar aquesta activitat de potenciació del consum de la fruita, que ja portem anys fent-la, i és una activitat doncs, que al final de cada trimestre es fa un rànquing de les classes que han consumit més fruita i es reparteixen premis per les tres primeres posicions. Llavors amb els alumnes de primer i quart de primària vam fer un sondeig a cada classe i cada classe va escollir quina fruita era la preferida de la classe.
Aprofitant això, doncs, els alumnes van fer cerca d'informació utilitzant navegadors, cercadors, anaven a la Wikipedia, buscaven informació d'aquella fruita que havien escollit i un cop havien redactat el que ells havien llegit i havien entès sobre aquella fruita, després anàvem a imprimir alguna cosa relacionada amb aquella fruita, que fos un plus més de motivació. Clar, què passava? Com ho vam fer per imprimir? Amb ells no hem treballat programes de disseny gràfic, som massa petits, ens hi estem introduint, això no vol dir que no ho podem fer. Aquí amb les imatges podeu veure com ells autònomament utilitzaven els ordinadors de l'aula i feien certa informació, uns els melons, els altres les maduixes, les cireres, cada grup la fruita preferida que havia escollit. I un cop l'havia triat, hem utilitzat el recurs de la pàgina ThinkGDS, que és un repositori d'arxius amb dissenys fets en 3D pensats per descarregar i imprimir. Clar, què va passar? Que ells et deien, ja, sí, bueno, treballem les maduixes, però imprimir-te una maduixa, quin sentit té, no? O imprimir-te una cosa que trobes i que no l'has fet tu, per ells no era motivador, no? Llavors vam dir, realment què voleu? Doncs volem un estri que ens ajudi per menjar més fruita. I el curiós del cas és que no es va imprimir una cosa i ja està, sinó que han agafat diversos elements i se n'han construït una. Per exemple, el grup de segon de primària es va baixar una mena d'escuradents. Ells treballen en plàtan i es van baixar aquest arxiu que era d'escuradents i un altre arxiu que era un plàtan. Nosaltres ho fem amb plàstic, amb PLA transparent, i el fet de fer-ho PLA transparent és perquè després amb retoladors permanents podem pintar i podem acabar de personalitzar aquestes parts del disseny que ells s'imprimeixen. Aquestes són unes pinces que se les va imprimir el grup que menjava maduixes amb sucre. És un dels models, després es van imprimir una altra maduixa i l'han enganxat a sobre. Els mullets de tercer, amb un pelador de mandarines a la mà. I clar, un cop han treballat la fruita, buscant informació i tenim aquell estri que ens pot ajudar a consumir més fruita, doncs què hem fet? Hem fet receptes de cuina utilitzant aquestes fruites. I tenim els de quart, doncs preparant maduixes amb sucre per poder comprovar si el disseny que s'han imprimit en 3D realment és un disseny efectiu o no, perquè després hi ha tota aquesta altra part de treball de científic. Clar, ens hem imprimit un estri que ha de tenir una funcionalitat, ens ha d'ajudar a menjar fruita. És realment funcional o no aquest estri que ens hem imprimit? Funciona? No funciona? És un disseny viable? L'hem de millorar? I tot això, doncs clar, ho hem de provar, no? Llavors tenim els nens aquí que s'estaven preparant les maduixes i estaven comprovant que realment aquestes pinces van funcionar a l'hora d'agafar les maduixes i menjar-les. I us passaré un tallet de vídeo com el fet de comprovar que això era viable va portar a un altre debat. Ja us he dit que ells es baixaven arxius diversos, els pintaven i a partir d'aquí creaven el seu propi disseny. Al final del vídeo, un dels temes de conversa que surt és jo pintaré tota la pinça, i un altre nen de quart de primària li diu no la pots pintar tota perquè hi ha pintures o retoladors permanents que són tòxics i això està tocant un aliment. I a partir d'aquí van encetar el debat de la toxicitat o no de pintures. Per tant, el potencial de les 3D penso que és molt gran. Us passo un trosset. Van bé les pinces, comentàvem.
que haurien de ser més punxegudes, perquè quan les bruixes s'enganxen amb el sucre no les podem acabar d'estirar. Per tant, és un model perfeccionable. S'ha de mirar. I pel que fa a la metodologia emprada, ha de ser una eina més. Depèn de les pintures, i era l'espai que us deia que havia sorgit el debat aquest de la toxicitat d'una pintura a l'hora de crear un estri, no?, pensat per poder menjar. En Dani, quan vam acabar la classe, diu: ostres, podríem haver imprimit un vas i aquesta pinça també pot fer dansa. Per tant, hi ha un pas més i anem creant constantment. I us he posat un exemple de quart. Cada una de les classes, primer, segon, tercer, quart de primària, han fet la mateixa activitat. El que canviava era la fruita i el disseny que havien escollit. El que us comentava de metodologia, l'impressió 3D, sí, com un bolet a l'escola, no, com una eina més, com un recurs més. Pensem que és una manera molt assequible perquè, mica en mica, els mestres se la facin fent seva i vagi entrant a l'aula en el treball quotidià que fem. Ells el que van fer, el treball ha estat una mica diferent. A partir de grups cooperatius han dissenyat, han dibuixat els premis com se'ls imaginaven. D'entrada van dir que volien crear unes medalles, que en aquestes medalles hi posarien el menú per la dels que obtinguessin el primer premi, el 2 per el segon premi i el 3 per el tercer premi. Aquí sí que ells tenien molt clar que no volien baixar-se una medalla amb un infet, ells volien crear. Llavors van fer petits tastets amb el ThinkerCAD, petits tastets amb l'SketchUp, petits tastets amb el GeoGebra, que no té res a veure amb l'impressió en 3D, però sí que va anar molt bé perquè comentaven: ostres, quan vols dibuixar una circunferència parteixes d'un radi, una línia, estires i després es dibuixa la circunferència. I clar, deien: ostres, és una línia. I no deia, clar, sí, aquella línia que la senyoreta, la tutora, ens havia dibuixat a la pissarra i ens deia que l'havíem de mesurar per... era el radi. D'acord, era el radi, però clar, del radi que fem el diàmetre, ostres, hem d'anar a buscar més informació. O alguna altra que li deia: ho veus com havíem d'haver escoltat més a geometria? Llavors, és anar encadenant, anar sumant una mica capacitats entre tots. Què els va comportar com a grup cooperatiu? Entendre's, dissenyar un model, cercar elements per imprimir en 3D, van anar-nos a buscar la pàgina del Thingiverse. Aquí el model de medalla que veieu el van botinejar amb SketchUp. I després, doncs, imprimir-ho. I finalment, doncs, crear aquest disseny, que a partir de peces sueltes, doncs, ells han creat la pròpia medalla, els han enganxat a sobre. El procés de treball consisteix en que els alumnes venen a l'aula, saben que és el seu espai, i ells organitzen, aquí us passo unes quantes fotos, veieu, els grups cooperatius, aquí estaven dibuixant, estaven acordant i dissenyant la medalla. La dibuixaven amb alçada i aquí apareix el compàs. De seguida van dir: clar, si ho fem amb alçada, això és una patata, necessitem eines. I bueno, a partir d'aquí comencen a entrar regles, escaires, semicercles, compassos, i comencen a dissenyar la medalla. Aquest és el disseny per als guanyadors. Està en procés, el que està acabat és el tercer premi, que és el que heu vist a la foto. Clar, penseu que hem començat a l'abril i hi ha grups de treball que encara estan en ell i no tenen el treball acabat. Ells saben que l'han d'acabar la setmana abans, data límit de l'entrega dels premis. I estan aquí, a Can Da Vinci, treu foc, imprimint elements. Estaven discutint i aquí veureu com
distribueixen les tasques, se'n van als ordenadors, obren el Thingiverse i comencen a descarregar-se els arxius d'aquelles fruites que volen imprimir per posar a sobre de la circunferència de la medalla. Tenen molt clar que són un grup i que per optimitzar la feina com a grup s'han de repartir tasques. Llavors doncs, veureu que hi ha dos que fan en parella, quedaven dues fruites feltes, dos més van decidir fer-ho a nivell individual, la pàgina del Thingiverse que els deia, i a partir d'aquí doncs, van fer la cerca d'aquells elements que els interessa per crear doncs, la medalla que ells han dissenyat. Bé, per no extendre'm gaire, el vídeo és una miqueta més llarg, però es veu la cerca d'informació que fan, i en aquest d'aquí el que és interessant és que quan han escollit l'arxiu i l'envien a imprimir, s'obre una discussió amb el temps aproximat, el temps real i el tant per cent d'impressió. I el que estàvem imprimint que eren les cireres. La Vintu deia, el temps estimat, o què és? És que quan els graves a vegades em baixen la veu, llavors... El problema era que al cap de 20 minuts havien d'anar a pati, no van acabar sortint, es van acabar quedant perquè volien veure com s'acabava d'imprimir i, bueno, realment, els enganxa i els motivadors. Ja veieu que en cap moment he tirat jo cap arxiu a l'impressora, sinó que ho fan ells en tot moment, perquè és molt senzill i aplicable l'ús a l'escola. Doncs bé, aquest és el treball de... Hi ha més fotos, però vaig malament de temps. Tot això està penjat a la pàgina web de l'escola, escolallarg.cat. Què passa? Jo us he comentat que hi ha un testet i el que passarà és que per un curs 16-17 tenim ganes d'iniciar de contínua el projecte d'impressió 3D a l'escola des de P3 fins a 6è. Per què? Perquè a l'escola treballem molt en treball col·laboratiu i pensem que el mestratge dels alumnes grans cap als petits és molt important i que els alumnes petits són absolutament capaços d'entrar al Thingiverse, de voler-se imprimir o crear una figura que ells estiguin treballant, escollir el model i que els alumnes grans els hi poden ensenyar a baixar-lo. I un cop el tenen baixat, un alumne de P3 és absolutament capaç d'anar a la impressora 3D, apretar el botonet i imprimir aquella cosa que volen crear, no? I el fet de treballar l'ajuda entre iguals és molt important. També tenim ganes d'explorar els escàners en 3D, ja sigui una baixada al mòbil o el propi escàner que porta també la impressora Da Vinci, perquè a partir del modelatge amb plastilina o altres matèries, que pot fer qualsevol alumne, podem escanejar-ho i després podem imprimir aquest model en 3D. I això ens obre un altre camp. Tot això no seria possible si no féssim xarxa, si com a mestres ens podem trobar a l'escola i potser tenir la por de ser els primers a iniciar-ho, aquesta por no l'hem de tenir. Serem els primers, però estic segur que farem taca d'or, i almenys això és el que ens ha passat a l'escola. I una idea que a mi em fa molta il·lusió i penso que pot ser molt maca, és el procediment també, juntament amb els serveis educatius, amb l'Albert, doncs vam comentar que podríem aprofitar activitats que es fan intercentres, com són l'inglès, deia, la fira de les matemàtiques, les quals els nens dissenyen una mascota i escollen la que els agrada més. Clar, la feien dibuixada o cartolina, doncs per què no fer el pas a 3D i crear-la en 3 dimensions? I una mica aquesta és l'experiència de l'escola llarg. Gràcies per compartir aquesta escola.